Algú ens agradaria fer-te de màgia abans que marxessis. Em vols fer un truc? Sí. Doncs comença. Un truc. Perdó. Gràcies. Fem un glitch. Doncs això, un truquet de màgia, Pere, un truquet de màgia. Oh, quina casualitat, la teva especialitat. Què et sembla? Les cartes, no? M'equivoco? Sí, ara com surti una corda. No, són cartes, són cartes i triaràs la carta que vulguis, Com si m'importés, com si sapigués fer màgia. Com la vols triar? Com tu vulguis. No, m'és igual. Fem un tipus clàssic, com obertura, o tipus drible? Vols que te la triï jo en comptes de tu, perquè veig que... No sé, trio una, va, trio una, que llavors xerro molt i no sé què. És que normalment a la tele em tallen molt perquè no hi ha temps aquí, com que us la sue. Doncs sí. Vale. Te la mires? Sí. Te'n recordaràs de la carteta? Sí. Vale, torna-la a posar on vulguis. On vulguis? Sí. On vulguis? Sí, posa-la. Posa-la. I... Espera, ja no el recordo. Vale. I fem firma la Sí. Sí, firma la carta. Sí, home, quedarà més maco el truquillo. Sí, ensenya-li la carta a la càmera, si vols, ja que estem, i firmes la carta pel davant, per la cara, ja, Hòstia, ni un Sharpie, Amazon Bàsics. Ho sento, és que surten més... Però t'ha colat, Semblava que era un Sharpie, Sí, però, ostres, que malament. Aquí no hi ha pressupost. Perdó, bueno, està firmada, Sí, posa la carteta aquí, molt bé, i la tanquem. Llavors, Pere, anem a barrejar... Bueno, barrejar... Sí, barrejo jo... No, jo barrejar no... Barrejarà ell. Perfecte. Barrejarà ell. Barreges tu? Sí, tu. Barreges tu. I llavors, aquest joc funciona... És que a mi em feia vergonya davant del Pere. Però aviam. I no, jo màgia sí. M'estàs dient que faci així, barreges així a lo pro, en plan així, xa. Jo ara m'he passat al Cardistry. Què en dius? Sí, sabeu el Cardistry? Això de fer malabars amb les cartes. Mira, Aviam, m'han fet malabars amb les cartes. Mira, tallo una mà. Oh, Mira, que... Molt bé. Era practicat. Fes una cosa, saps què? Que barregi ell. Barreja tu. No, sí. Barreja tu, però no les tiris al terra, Barreja tu normal, no les tiris, perquè la carteta... És que jo anava a dir, mira, Sí, com vulguis. és guanyador mundial de màgia... Jo remeno com la gent gran, llepant-me el dit. Sí, llepa més. I per què? Per què lleparies el dit, no? Exacte, sí. No té cap sentit. Vale, ja està. Home, aviam, o sigui, jo he Ben vist... barrejat? Ja està, ben barrejat? Sí. Molt bé. Doncs ara el que farem amb aquesta baralla, jo no sé si la vull tornar a tocar o no. Te la deixaré tu. Jo crec que te la deixaré tu, la baralla. Jo aquest joc el veig una mica improvisat. No, està entrenadíssim. Està entrenadíssim. El que necessitarem la taula una miqueta buida. Un moment. Com a mínim les ampolles. Sí, aparta les ampolles. Aquesta està plena, home. Només un moment. Només un moment. Tampoc el treure-se les totes, només necessitem... Aviam, totes no, sisplau. Espera't, que quedin boniques. Sí, que necessitem, és que ara fem sponsor i tal. Cervesa pirata. Està bé, perquè el rotulador fa product placement, perquè també sembla un Sharpie, però és pirata. Aquesta també, finalment. Sí, està ben trobada. Finalment hem acabat bé el programa. Doncs ara, Pere, ara sí, que ve el juegazo del 15. Sí. Agafaràs tota la baralla amb la teva carta que està per aquí firmadeta i tiraràs les baralles així, saps allò, spring, en plan spring, la tiraràs cap a on l'ha de tirar. Mira, saps què? Anem a fer-ho així a lo Jo heavy. Ja que mentre ens patrocina Pirata, mira, fem una cosa. Que la tiri aquí. Que la tiri a la dreta. Volem que entri la teva carta aquí. Fes un spring des d'aquí fins allà. Vinga, Hòstia, espera, fes. Quina pressió. Mai més ben dit, La que estic fent. Sí. Sí, ja? Ja. I ja està. Increïble. Pot ser. Ja està. Si tot ha sortit bé, dintre... Em sembla que ja... Tu mateix agafa. Vull que veguis la... Comprava-la, ostres! Sí, vale, està tancada, joder! Es nota que hi ha alguna dintre o no. Tiba el tap. Sí, home, em faré mal, no. Tiba, que veguis que és nova. És nova. Obre-la tota l'estona i obre-la... Sí, lleva el tap. O sigui, flipo que l'obridor hi hagi product placement del Magic Ball. O sigui, som trenque. Tu obre, tu. És lila, de set de màgia, per això, Espera, que soni... Obre, ha sonat a obertura. Totalment, tenim gots. I ara farem desaparèixer la cervesa. Bueno, encara no. Què he de fer, la cervesa? Sí, cervesa. Tira-la tota. Hi ha una carta. Hi ha una carta o no? Sí, espera, necessito més, perquè l'he tirat com el cul. Totalment. Els del meu bar de confiança us ho em mataran, els de l'Sputnik. Vale, espera, sembla que hi ha alguna cosa. Ves bevent, perquè si no... Anem ben. Està bé, fomentar l'alcoholisme entre els joves sempre va bé, perquè amb el futur... Una carta, agafa-la tu mateix. És una carta que màgicament ha aparegut amb una gometa, que això encara és més flipant, jo crec. També sempre és millor la màgia amb seguretat, amb goma. Això sí.
com tota la vida, Bueno, amb gometa. espera. L'has firmada tu, la carta, veritat? Sí, l'he firmada. Seria brutal que fos la carta firmada o no. De moment és la carta mullada, que potser no es enrotlla. Sí. La baralla era blava, no? Com a mínim. El clubem bé. Home, si és la meva està de puta mare, Estic donant emoció. És la meva carta firmada! La carta d'en Pere! Dintre una pirata! Increïble! Fins aquí el pou! Moltíssimes gràcies, ens veiem a la pròxima! Un fort aplaudiment pel Pol! Un fort aplaudiment pel Pol! Pol! Fort aplaudiment pel Pol! Bravo! Bravo, Pol! Moltes gràcies! Ens veiem a la propera!